A la biblioteca de casa hi havia el llibre Picasso de Josep Palau i Fabra, editat per Polígrafa l'any 1981 en motiu de la commemoració del centenari del naixement de l'artista. A la coberta hi ha una maternitat preciosa. El llibre era el meu primer contacte amb l'obra de Picasso i em va sorprendre la miríada d'estils que va conrear, així com la diversitat de tècniques artístiques que va dominar. Però sobretot em va captivar la capacitat de Picasso per copsar la condició humana. Vaig descobrir Picasso als 16 anys quan vaig visitar per primera vegada el Museu de Barcelona. Allà el que més em va impressionar va ser la ciència caritat, sobretot perquè estava fet per un nen de 15 anys, un any menys del que tenia jo, i tal com estava col·locada a la sala de les Sitges, una sala molt gran i molt profunda i bastant fosca. Després, quan ja vaig entrar treballant al Museu Picasso, Picasso em va agradar tot, absolutament tot, obsessionada amb Picasso. L'any 1973 va ser un any important a la meva vida. A la biblioteca del Col·legi L'Estonac de Tarragona, on estudiava, vaig descobrir l'obra de Picasso. En aquells moments no vaig ser conscient de la seva mort. No obstant, aleshores, va néixer una passió que m'acompanyarà al llarg de tota la meva vida. Poc em podia imaginar, aleshores, que aquesta passió també es convertiria en la meva professió. El moment que jo descobreixo realment Picasso és a la universitat, a les classes de Jaume Vallcorba, l'editor. Ell ens feia una classe d'una assignatura d'art contemporani i ens traçava el relat que anava des de Cézanne fins al cubisme. I aquí, quan estudiàvem el cubisme, Picasso era com element central. A Picasso, però el descobreixes sempre, cada dia estàs descobrint coses noves d'ell. Quan penses que ja ho tens tot com controlat i que més o menys coneixes bona part de la seva obra, sempre acaba sorgint alguna obra i dius, i això, d'on surt, no? És apassionant.